i les obres de construcció del passeig de Porta Colom podrien començar els primers mesos del 2010 a Ibers, però els membres de la comissió de seguiment, formada per entitats ciutadanes i partits polítics, es van reunir amb el conseller de Medi Ambient per conèixer-ne el projecte definitiu. Aquesta zona, compresa entre Can Maria i Escorso, serà la primera fase del passeig per a vianants de Porta Colom, que ha de recórrer els 5 quilòmetres de litoral que té el port. Anirà des de Can Maria fins a la platja de Serenal, vorejant la Bassa Nova, el Moll Comercial, el Club Nàutic, el Ribató i la finca pública de Salllà. Cada hivern es farà una fase diferent perquè no hi hagi obres durant la temporada estiuenca. Hem intentat arribar a acords amb totes les entitats i amb tots els col·lectius que seran els que viuran els passeig dia a dia, els que el veuran i el disfrutaran de forma habitual, perquè són ells els que en el final han d'estar a gust en el seu passeig que tindran en el seu poble. Ahir vespre el conseller de Medi Ambient es va reunir amb membres d'associacions, entitats veïnals i partits polítics que durant 5 anys han format part de la comissió de seguiment del projecte per aconseguir un passeig consensuat. Se mantén l'esperit de consens a l'hora de parlar de les pròximes fases, que estan més consensuades de lo que se pensava la pròpia conselleria. Per tant, ja sé que és un tòpic dir que la reunió ha estat positiva, però crec que és cert. Jo telés, crec que varen ser pioners i els que varen demanar el que li vulgueu dir, ja sigui passeig, façana marítima o tal. Per tant, per nosaltres crec que és un bé per Porta Colom. El passeig no ha estat exempt de polèmica des que se'n va anunciar la construcció, quan Jaume Matas era ministre de Medi Ambient. Moltes veus s'aixecaren en contra i ara, després d'any de reunions, el consens ha estat possible. L'obra suposarà una inversió de 8 milions...